Lluís Bernabé, director de la Fundació de la Marató de TV3 des de l'any 2014. És llicenciat en Ciències de la Informació per la UAB i màster en Direcció Pública en SADE. Treballa a TV3 des de l'any 1991, on ha exercit diferents responsabilitats en les àrees de realització i direcció de programes. Ha complementat la seva professió fent de professor a diferents universitats. Bon dia, senyor Bernabé. Molt bon dia i moltes gràcies per l'oportunitat de divulgar aquest projecte solidari. Senyor Bernabé, aquesta marató toca a tothom. La marató de TV3 i Catalunya Ràdio per la Covid-19. Estem en una 29a edició, amb més obstacles i limitacions que en altres edicions. Com s'ha plantejat aquesta marató tan excepcional? S'ha plantejat des d'un començament, des que el patronat va decidir canviar la malaltia, perquè aquest any, 2020, el tema de la marató era la salut mental. I llavors, a partir d'aquesta pandèmia, va decidir canviar-la. I llavors, des de llavors, està treballant tota la corporació, mitjans audiovisuals, mitjans digitals, la tele, la ràdio, i, evidentment, la Fundació, acompanyant de moltíssima gent, està treballant perquè per al dia 20 de desembre, que és el dia de la marató, arribi amb la màxima divulgació i sensibilització a tots els ciutadans, entenent que aquest projecte solidari està enfocat per la recerca biomèdica i per la recerca que els recursos. I en aquest sentit, doncs, tota la part de divulgació i sensibilització està anant molt bé i la part de recursos també està anant bé i esperem que es completi el dia 20. Un any més, la marató surt del plató de TV3 i estarà present a diferents punts de Catalunya. Malgrat, suposo, les limitacions que hi ha per la pandèmia, com s'estructura i com es farà? Aquest any, la Fundació, la Marató, serà igual de territorial que cada any, perquè, de fet, les activitats populars que s'estan portant a terme, que ja s'han fet o que es faran, doncs són per tot el territori. No són tantes com anys anteriors, justament per aquest motiu al que feia referència de la responsabilitat i vetllar per la seguretat de tothom, però estan sent moltes. A hores d'ara ja estem superant el miler d'activitats populars. Això vol dir moltíssima gent, moltíssimes persones. La imatge aquella que tenim tots present, no?, d'organitzant actes festius, culturals, esportius, gastronòmics, que ens ajuda a sumar aquest marcador de la marató, seguirà fent, que sigui a nivell digital, a nivell online. Com es farà? És a dir, exactament com serà? Aquest any ha estat com a totes les empreses, a la vostra mateix, amb moltes altres, ha estat un any de transformacions. De fet, els grans gurus de la digitalització diuen que la pandèmia ha estat horrorosa, fins i tot ha significat mort d'algunes persones, d'éssers estimats, fins i tot en alguns casos sense poder-se acomiadar. Però, per sobre, malgrat això, són moltes les entitats, institucions, empreses, ciutadans que amb resiliència hem hagut de superar aquestes situacions, no? Aquest sentiment que provoca. I llavors, amb aquesta línia, la digitalització ens ha permès, doncs, d'alguna manera, superar aquelles mancances, evidentment no les morts, però sí aquelles mancances a nivell d'eficiència, a nivell de treball, a nivell de comunicació, fins i tot durant la pandèmia, molta gent, a moltes persones estimades, el que ha significat. Llavors, en aquest sentit, què ha passat? Amb les activitats populars, a tothom que es dirigia a la Fundació, li dèiem, sobretot, vetllar per la seguretat de les persones que participaran. I si no la podeu fer de manera presencial, aquesta activitat, perquè hi havia algunes que fins i tot superaven les 10.000 persones, doncs intenteu-la transformar. Al no fer-la sempre esteu a temps, però intenteu-la transformar. I llavors, en aquest sentit, hi ha hagut moltíssimes que s'han convertit en activitats digitals. Els punts de referència també que estàvem acostumats a veure, aquelles grans sales plenes de telèfons, amb molta gent fent la recol·lecció d'aquests diners. També ens consta que canviant el model també serà diferent. Teniu altres eines digitals també per la recol·lecció de diners, oi que sí? Des d'aquí vull aprofitar a fer un clam a tothom
perquè si aquest any vol participar fent donatius per la Marató, sisplau, com a primera opció no utilitzin el telèfon, perquè el telèfon aquest any ens agradaria que quedés reduït a aquelles persones que no tenen automobilitat, que no poden anar a un caixer, que no poden anar al banc, o aquelles persones que les hi ha que no tenen accés a internet. Llavors, com a primera opció, entrar al web de la Marató, tv3.cat per la Marató, o buscant per Google Fundació La Marató, i llavors allà veuran que es poden fer transferències des del mòbil, des de l'ordinador, des de la tablet, des d'on vulguin. També es poden fer transferències des d'Aviso, amb aquests 5 números que diria ara, 33333, és molt fàcil, són 5 tresos. Però sí que ens consta que hi haurà alguns centres físics, com poden ser alguns hospitals, on hi haurà un petit col·lectiu de telèfons, oi que sí? És així o no? Els hospitals no tindran telèfons, el que sí que faran divulgació de la possibilitat de fer els donatius des de Bizum, des d'internet, des de transferències. Entenem que la Marató ja fa dies que funciona, la ciutadania ja està col·laborant, també ja fa dies, aquest marcador ja ha començat a córrer, però el món empresarial, ara que els valors de la responsabilitat, el compromís social que està tan present a les empreses, estan ajudant també a sumar fons per aquest marcador? Una part fonamental, principal, són les empreses i els seus treballadors. Cada any participen centenars, repeteixo, centenars d'empreses i aquest any, com no podia ser d'una altra manera, amb totes les empreses que ens hem posat en contacte, doncs, que això és a partir que el patronat va decidir que es faria la Marató sobre la Covid, que va ser a partir del mes d'abril, es van oferir per participar. Totes tenint en compte que en molts casos ens deien tingueu en compte que a aquestes alçades he facturat un 10% del que altres anys he facturat. Llavors, conscients de tot això, diguéssim, nosaltres en absolut mai ho fem, menys en aquesta ocasió, ens hem brindat a que les empreses puguin participar com vulguin. I estem en la línia amb el que estan sent els donatius d'aquest any. És a dir, si habitualment per aconseguir 100 euros participen 3-4 persones, amb les empreses el mateix. Per aconseguir quantitats similars a la de l'any passat, estem quasi doblant el nombre d'empreses que participen. Això diu molt, això diu moltíssim del teixit empresarial com la vostra empresa, que d'una manera o d'una altra, fent la divulgació d'aquest projecte solidari, ja està fent molt. I entenc que no és fàcil per als tècnics que hi ha darrere d'aquesta gravació, per la pròpia preparació de l'entrevista per part seva. Aquestes hores signifiquen un cos, signifiquen una voluntat. Per tant, us estem molt agraïts, en primera instància, a vostè, a la seva empresa, a l'empresa que representa, als tècnics que hi ha darrere, als directius de l'empresa, als treballadors i, com a vostès, a tot el teixit empresarial que dona suport cada any, repeteixo, ja són aquest any 29, l'any que ve 30, els que gràcies a ells es pot tirar endavant aquest projecte. De manera excepcional, aquest any la convocatòria dels projectes de la recerca pel Covid s'ha avançat. Doncs, com serà i com funciona el procés de selecció d'aquests projectes? Els criteris són molt variats. Són fins a 170 criteris, que no els diré tots, però estan aglutinats entre qualitat, expertesa, innovació, pressupost, viabilitat, són moltíssims. I llavors, a partir d'aquí, els projectes que queden normalment són de d'un espectacular, tan gran a nivell de resultats, que normalment el fet d'haver sigut triats en un projecte com la Marató, que és la coneguda a nivell internacional, doncs afavoreix que aquests avaluadors i aquests projectes puguin aconseguir finançament posteriorment amb el que ells anomenen spin-off, amb altres projectes d'abast internacional. Diuen que la Marató de TV3 és cas d'èxit arreu del món. És així? Jo no podria parlar d'una altra manera. No podria explicar la Marató sense la paraula èxit, perquè només per aquest nombre tan gran de 3 milions de persones que participen cada any en aquest projecte, si això és un èxit, no és èxit, no sabria com definir-ho. És èxit de participació, sobretot més enllà de la recaptació de cada any, que en els darrers anys són 14-15 milions, que és molt. Per càpita representa quasi 2 euros per persona. Això portem ja quasi 6 anys siguent la Marató
que per càpita recapta més diners a tot el món. Per càpita. Llavors, si entenem per èxit la capacitat de convocatòria de les persones, la capacitat de divulgació, la capacitat de crear una llavor entre els joves a partir de les sessions divulgatives que es fan a les escoles, centres cívics, cicles formatius, biblioteques, universitats, casals cívics, també és un èxit. Senyor Bernabé, és la marató més especial per vostè, la d'aquest any? Aquesta marató de la Covid-19 és molt especial per tots els motius que abans hem fet referència i que ara no reiteraré, no? Però també és molt especial totes les altres edicions de maratons que s'han portat a terme, sense oblidar, per exemple, la Marató per la Pobresa, és que totes, no puc ara, em venen moltíssimes cares al cap com per destacar una marató sobre l'altra. Molt bé. Segur que si haguéssim de parlar d'alguna cançó, parlaríem del Serem més forts, del disc, el tinc aquí, el disc de la marató. La meva filla me l'ha fet comprar. Òbviament, si parléssim del llibre, també parlaríem del llibre de la marató, però si ens hagués d'aconsellar una pel·lícula, què ens diria? Hi ha moltes, hi ha moltíssimes. Si em permet, agafaria la seqüència, concretament d'una pel·lícula, per aprofitar la metàfora. Hi ha una seqüència de la pel·lícula Forrest Gump on el protagonista està assegut en un banc al costat d'una altra senyora i llavors tenen una conversa. En aquesta conversa, més o menys, el protagonista ve a dir que la vida és com una caixa plena, segons li havia dit la seva mare, la vida és com una caixa plena de bombons on cada dia s'obre un i no saps quin sabor té. Jo afegiria aquesta metàfora que la marató és com una caixa plena de bombons, molts bombons, tants com persones participen. I cada dia no saps quin et tocarà. I ho dic de debò, cada dia no sabem qui ens tocarà, però ben li asseguro que totes aquelles persones, com ara aquesta entrevista que estem tenint, és només portada per bona gent com vostès i cada dia les centenars de trucades que tenim aquí a la Fundació són de trucades molt dolces. Volem també aprofitar aquest mitjà per dir que, tal com ens ha dit vostè, doncs tenim els mitjans digitals aquest any per fer els nostres donatius, sobretot el Viso, aquest 33-333. I res, ens veiem aquest diumenge. Ens veiem aquest diumenge amb aquesta gran festa solidària, plena amb energia, amb la mateixa il·lusió de sempre, vaja. Moltes gràcies, senyor Bernabé. Gràcies a vostè, gràcies al seu equip, gràcies a tots els treballadors de la seva empresa i gràcies als ciutadans i, com molt bé dieu, ens veiem el dia 20 per la Marató. Gràcies.